Nosaltres intentem especialitzar-nos en material elèctric, intentant buscar el que està descatalogat per una banda i el més nou per una altra, és a dir, intentant fer tot el ventall d'articles, des de lampres d'incandescència que ja no es fabriquen i són difícils de trobar en botigues per temes de normatives i de més, recanvis de material antic perquè estan descatalogats i noves sèries de mecanismes nous, nous productes que quasi cada 15 dies estem incorporant una novetat, intentant tenir tot el ventall de possibilitats. Bueno, nosaltres tenim molt públic que són productores i em demanen coses velles, funcionin o no, quan més velles i més trinxades millor, perquè les utilitzen per pel·lícules, per sèries, i a vegades són coses que tens un calaix que dius, bueno, algun dia he de llançar això i ve i és un tresor, perquè és una peça dels anys 60 o els anys 70 que els hi va de fàbula. Nosaltres amb el mateix espai hem intentat encabir-ho tot, inclús afegir noves coses, ha sigut una mica jugar al Tetris allà dintre, i intentar tenir el màxim de referències possibles, més ganes d'anar que nostàlgia d'això, perquè les condicions de treball, jo crec que guanyarem amb el nou mercat. Hi ha gent que entenc que porta molt més anys que jo i clar, ha d'haver una nostàlgia important, però jo tinc més ganes d'anar que pena d'això.